Gairebé 3:15 tornem a aquesta hora al Parc de la Ciutadella, d'on ja han sortit tots els diputats al Parlament i on encara queden alguns dels indignats, Francesc, després del bloqueig aquest matí a la Cambra. Doncs sí, bona nit. Aquí han sortit, hem vist com sortien les furgones per aquest passadís que han format la resta de furgones dels Mossos d'Esquadra en direcció cap al passeig de circunvalació. Això passava justament a 2:15 del vespre que formaven aquest cordill de seguretat. Encara es manté i s'ha mantingut amb la sortida dels diputats i del personal del Parlament de Catalunya. Aquí la situació és pràcticament la mateixa, per tant, en aquestes dues últimes hores. Ens comentaven, però, que hi ha unes 200 persones que s'han desplaçat fins a la comissaria de les Corts per manifestar-se, ja que a dins ens comentaven que hi ha els detinguts del dia d'avui, que hi ha unes 6 persones detingudes. Aquests cadenats, per tant, que taponaven aquesta porta principal del Parc de la Ciutadella, els tallaven els Mossos d'Esquadra a partir de 2:15 de la tarda i es feia aquest cordill de seguretat per garantir la sortida dels diputats. La sortida que s'ha fet tant per aquesta porta com també per la porta del Parc de la Ciutadella que dona cap a l'Arc de Triomf. Per tant, aquesta és la situació. De moment, les furgonetes de la brigada mòbil dels Mossos d'Esquadra no es belluguen, no sabem si ho faran en els pròxims minuts. Gràcies, Francesc. Estarem pendents, si més no, en el 3:24. I fa pràcticament mitja hora, a les 9:20, ha començat l'eclipsi total de lluna i, segons sembla, Tomàs, amb poca, nul·la, cap visibilitat. De moment la tenim molt fosca, molt negra. Estàvem apuntant just al moment de la sortida de la lluna a l'horitzó des de la ciutat de Barcelona, però hi ha aquesta boirina molt espessa a la zona més alta, com que acaba de sortir, ha sortit a les 21:20 la lluna de l'horitzó, a les 21:22 començava l'eclipsi, però de moment només veiem foscor. De moment la lluna encara no vol treure el nas i, per tant, no som capaços de veure-la en aquesta boirina